Bueno, gràcies per venir. Abans de res recordem que aquesta és la segona sessió d'un cicle dedicat a autors de les Balears que feim amb l'ajuda del Centre Català de Luxemburg, però també de l'IENC, de l'Institut d'Estudis Baleàrics, que va venir, com sabeu, primer en Pep Lluís Aguiló, i avui canviem d'illa i anem a Menorca, amb Pons, que bé, és una institució a la illa i part de l'estranger. I per començar us vull comentar un parell de punts biogràfics, més que res per presentar-te. Molt bé. Va néixer el mateix any de la independència del Marroc, a Alaior, una població a mig camí entre els palaus senyorials de color groc de Ciutadella i la peculiar Mediterrània britànica del meravellós Port de Maó. Està just al mig. Alaior, ells diuen Aló. Aló és una illa dins una altra illa, per tant. I en Pons és un iomen. Sí, això ho explicarem després. Diu que s'hi juga la vida a cada paraula, que escriure i viure és el mateix. I per això fa servir una paraula inventada, que és escriviure. Ha estat amic de Gunther, de Gauguin, de Van Gogh, de Frida i parla cada dia en Sant Francesc. Ell el tracta de tu, li diu Francesco. Sí. És un heretge. A la meva manera. Perquè va ser ell qui va decidir el nom del carrer on viu i no se li va ocórrer altra cosa que posar al cor de Menorca el nom del carrer d'un mallorquí. També ho explicaràs. A Menorca és tan popular que una vegada dues nines se li van acostar un dia que feia una xerrada a una escola per tocar-lo i assegurar-se que realment era en Pons en persona. L'any 2011 va ser nomenat escriptor de les Illes Balears, títol que va heretar de Carme Riera i Baltasar Porcel. Ell sempre afirma que la seva missió a la vida ha estat convertir infidels, però no vos el creieu. En realitat ha intentat en paraules seduir-los, que és la seva especialitat, cosa que hem vist avui de matí a l'escola europea amb no sé quants eren, però jo crec que gairebé arribaven al centenar de nits. I vos vull fer un tastet del que us dic en paraules d'ell. No espero res, no deman res. Escric perquè és la meva forma de ser en el món i de salvar la llengua en què respir, literatura i compromís. Vaig a fer l'esbós de l'obra de teatre que m'està cridant. Abans, però, donaré blat de les indis a les gallines i escamparé escaiola davant la cabana per als pardals, els buscarets, les caderneres. Bona tarda, us present l'escriptor menorquí i amic Pons. Això és important per jo també. I bé... Després d'aquesta presentació tan magnífica, jo crec que m'en podem anar ja. Ho ha dit tot. No, moltíssimes gràcies per convidar-me. De debò estic molt content, molt honrat de ser aquí. Clar, ell ha obert tant de fronts aquí que ara per explicar-los tots allò del carrer, sí, nosaltres vivim a un carrer nou del meu poble, és un carrer que van obrir nou i jo vaig anar a l'Ajuntament, vaig parlar amb l'alcalde i li vaig dir, escolta, és que ens hem de fer una casa aquí i jo voldria que el carrer es digués Ramon Llull. I l'alcalde va dir, bueno, si ho dius tu, i vinga, li posarem. I es diu Ramon Llull. Després, això de que soc amic de molta gent, l'amistat és una de les coses que jo valoro més de la vida. Trobo que l'amistat és un dels premis importants que et dona la vida. Això que soc amic del Gunther, i podem afegir del PSOE. Ara ho explicaràs, això. Ara t'ho donaré en concret. Començarem per aquí. Si vols començar per aquí i començant per una altra cosa. Què és la Figuera Verda
I qui són tots aquests amics que tens? Clar, jo volia explicar-hi, que es pensaran que jo... Endavant. No, jo sempre he estat un home molt lligat a la naturalesa. A mi m'agrada molt el camp. I he tingut la sort, a base d'anys de feina, i gràcies a la meva dona també, Ana Roser, que fa 42 anys que anem junts, i estic molt content i penso continuar i repetir, perquè era fijo discontinuo, que diuen en Espanya, i ara ja em farà funcionar, i ara ja em farà definitiu, ella m'ha dit, m'ha dit que m'aporten bé, que ja... I gràcies a ella hem pogut comprar un terreny gran a Menorca, un terreny verge, salvatge, que es diu la Figuera Verda. I jo als matins he fet de missioner en aquesta vida. Jo he estat professor i a més he estat un professor vocacional. He disfrutat molt fent classe i suposo i m'imagino que els meus alumnes també han gaudit perquè ho notava a les classes. Però a les tardes em posava la roba més vella que, i encara ho fa, la roba més vella que tenc, agafo la bicicleta i me'n vaig a la Figuera Verda, que està als afores del meu poble. I allà hi tinc una petita cabana de llenya, perquè un dels meus ídols és Thoreau, Henry David Thoreau, el pensador aquell de Boston americà, que es va construir una cabana al camp i va viure 2 anys i 2 mesos. Quan jo vaig descobrir Walden, quan era jove, vaig dir, jo vull ser com aquest home. I allà he tingut, ara ja no en tinc tants, perquè duen molta feina, molt d'animals, sobretot gallines, i he tingut gossos, i he tingut gats, i tots tenen noms literaris. Tots, i els noms que diu ell, clar, són els noms. Jo, quan escric en el llibre, no ho dic perquè algú no es pugui pensar que és una falta de respecte posar un nom literari a un gos, un nom d'un escriptor, però jo ho faig com un homenatge, com una prova d'amor. I els dos millors... Gos encara, però d'una gallina? Sí, no, una gallina es deia Sofia, una altra es deia Emily, per Emily Dickinson, però l'animal més impressionant... Sofia de Melo. I tinc una foto amb elles dues, amb la Sofia i l'Emily, que jo escric, i elles dues venen i miren el que estic escrivint. Tinc una foto. La vam fer. Vaig tenir un gall de raça menorquina, que era un semental, i li vaig posar, hi ha nens, no puc entrar en detalls ara, però ja m'entendreu, li vaig posar Darío, pel Rubén Darío, i era un gall que cada 10 minuts feia la seva obligació, i un dia el vaig trobar mort, vaig arribar a la Figuera Verda i el vaig trobar mort d'una sobredosi de sexe, i això sí, amb una cara de felicitat, i el tinc enterrat en Rubén Darío. Hi vaig sembrar, damunt en Darío hi vaig sembrar un ginjoler, un azufaifo que es diu en castellà, i després vaig tenir un gos petit de raça menorquina entranyable, en Gunther, i quan se'n va morir també el vaig enterrar, i el tinc enterrat dins la cabana aquesta petita de llenya on escric. Jo escric a mà sempre amb tinta blava, no hi ha electricitat i escric amb espelmes, poso espelmes, allò escric fins tard. Tinc una petita ràdio de piles, ho explico aquí, he vist que tu dus, i més has fet els deures, perquè ho dus tot ben marcat, et posaré bona nota, estàs aprovat ja, matrícula d'honor. I amb la Sony, que li dic jo, que és un radiat petit que em va regalar Ana Roser, solec escoltar ràdio clàssica. A Espanya hi ha una emissora que es diu Ràdio Clàssica i sempre donen concerts, i us puc dir que els millors concerts de la meva vida els he sentit amb la ràdio aquesta, enmig del camp, enmig d'un bosc. I aquesta és la història i en aquesta cabana hi ha una finestreta, i enfront de la finestra vaig sembrar un garrover, i a sota hi tinc enterrat el Gunther, una prova d'amor. M'agraden molt els animals, em duc molt bé amb ells, i dins la cabana tinc una estàtua més grossa, més gran que jo, de Sant Francesc d'Assís, que era un bon home. Sant Francesc era un sant entranyable, parlava amb els animals, i al meu poble van vendre una església, la van vendre, i clar, i van tirar totes les estàtues, tot ho van dir, i a mi em va fer pena, i jo vaig anar a rescatar i a salvar Sant Francesc d'Assís. Vaig parlar amb el capellà, el coneixia molt, dic, jo te la vull comprar, l'estàtua, dir, home, no, això és que... I si el bisbe ho sap, dic, el bisbe no te sap de res, no preocupis. I me la va dar, i tinc a Sant Francesc allà, i parlàvem en italià amb ell, com que estic tot sol, Francesco, buonasera, com stai? I me fa molta companyia, i aquesta és un poc la història
de la Figuera Verda, i és aquest camp on jo, assegut en terra, em sec en terra, estalonat a una paret, trec el quadernet, vaig escrivint a mà i sóc molt feliç, perquè era un dels somnis de la meva vida, tenir terra al camp. És el meu paradís, allò. Escolta, te vull demanar sobre el Camp de Bart. El darrer llibre i sobre això d'escriure. Clar, Camp de Bart, el Bart és el poeta èpic, no? Sempre gires al voltant de dos conceptes, que un és la natura i l'altre és la civilització. No? I això té a veure també amb aquest escriure. Clar, és que no en podem sortir. A mi m'agrada la naturalesa, però la naturalesa està ficada dins un món conflictiu, problemàtic, dins una civilització. A més, jo, que m'he confessat un illòmen, estimo profundament la meva illa, m'agraden molt les illes, i sóc un home que ha vist obert el món. A mi jo escric en català, estimo la meva illa, defenso la meva illa, però m'interessen totes les llengües del món, totes les cultures del món, i sempre he tingut vocació d'estudiant i d'aprenent. Jo el que vull és que m'ensenyin a aprendre coses, a escriure. Mira, per jo escriure, que a mi em costa molt escriure, la veritat, això els meus alumnes no ho creuen, però tu que no ets escriptor, dic sí, i si et costa tant, per què ho fas? Dic, perquè no ho puc evitar, perquè és que si no escrivís em moriria, però per mi escriure és viure, i jo me n'adono que he viscut per escriure. Vull dir, són dues coses que s'interaccionen les dues i que no vull ni puc evitar. I el Camp de Bart, aquell llibre sintetitza un poc, una mica, aquesta visió meva del món. Vull dir, és el camp, i és el camp d'un poeta que està escrivint aquí, el bardo, diguéssim, que escriu al camp. Aquesta és una miqueta... Jo te vull demanar, la teva poesia és aparentment fàcil de llegir, però s'hi pot escarbar tant com es vol, i d'alguna forma el lector s'adapta al ritme amb els teus poemes del seu bagatge, de la seva lectura. Sí. Vull demanar sobre aquesta facilitat aparent del lector. Aquest és un tema molt important per mi, el tema de la mètrica, de l'estil, de la forma. Jo sempre sento un gran respecte pel possible lector que el dia de demà agafi un llibre meu, i jo li agraeixo molt, fins i tot perquè entres a una llibreria i quan veus aquella quantitat de llibres que hi ha, que pugui entrar una persona, anar i agafar un llibre teu, bueno, és per abraçar-lo, besar-lo i convidar-lo a sopar, de dir, escolti, vengui a casa que jo el convido i jo li pago el llibre. Això és un detall. A mi m'interessa molt la mètrica, i us diré per què. Winston Hugh Coden deia que hem de cuidar molt la mètrica per no caure amb la facilitat. És a dir, jo dic, i penso, més ben dit, i no diré noms, a mi em fa l'efecte que hi ha gent que escriu bastant malament, però escriu malament perquè, com dèiem a Menorca, li fot a matar. És a dir, no, bé està, i escriuen. Jo us juro que per escriure un vers a vegades estic dies, vull dir, treballo molt, ho corregeixo molt, això, la meva dona, i els meus fills ho saben, tinc 2 fills grans, que són els 2 premis més importants que m'ha donat la vida. A vegades, pare, no, he tingut premis. Els premis que he tingut són els 2 fills i els 2 netets petits que vas de néixer que ara tinc. I a vegades ells se n'enriuen, perquè a vegades estem a lo millor a casa i em veuen a mi pensant, me diuen, papà, encara cerques la paraula aquella? I jo dic, sí. Diu, fota-li, diu, ningú se n'adonarà. Jo dic, no, jo ha de ser la paraula, l'adjectiu, jo l'he de trobar, i em passo dies a vegades buscant una paraula. Mireu, Cervantes, crec que és a la il·lustre Fregona, hi ha un moment que diu, verdaderamente que hay en este mundo poetas que escriben trovas que no hay diablo que las entienda. I això ho diu Cervantes. I jo el que trato amb la meva poesia és de ser profund, és de ser autèntic, jo crec molt en l'autenticitat, però sobretot jo vull ser clar i entenedor. El més fàcil és escriure malament, i jo quan escric vull que se m'entengui. I el que tracto és d'essencialitzar el llenguatge. Això és molt important per mi. Essencialitzar el llenguatge, és a dir, que no hi sobri ni hi falti res. A mi no m'interessen els jocs, els focs artificials. Jo no he estat mai home
de jutipiris, que és una paraula molt menorquina, ho podem resumir dient això dels focs artificials. Jo vull que allò soni autèntic, i per això treballo tant el vers, i no és que sigui aparentment senzill, sinó que és volgudament que jo escric d'aquesta manera. Jo sobretot vull que m'entengui el lector, i a més he descobert una cosa: a mi m'agrada molt la filosofia, tampoc diré noms dels que no m'acaben de convèncer, però a vegades he vist que hi ha filòsofs que són molt obscurs, i a mi de jove m'enlluernaven aquesta gent. Però ara, a l'edat que tinc, he arribat a pensar que si són tan obscurs és perquè tal vegada no ho tenien prou clar, perquè una persona quan té una cosa molt clara l'explica clarament. I a mi, per exemple, el meu ídol com a filòsof és Spinoza. Spinoza és un home que a mi m'ha ensenyat molt i m'ha il·luminat molt. La filosofia és una altra de les meves grans passions, però bueno, crec que més o menys ja m'ha explicat una mica el tema de la mètrica. Perdó, que em podria parlar molt més, perquè és un tema que com a poeta m'interessa molt. És a dir, mireu, per mi fer un poema hauria de ser com una sessió d'acupuntura, és a dir, aconseguir que cada paraula toqui un punt sensible de cada lector. Això és el que jo voldria aconseguir amb els meus poemes. I per mi fer un poema, jo no sé si heu estat a Menorca, si coneixeu Menorca, heu vist la típica paret seca nostra. A Menorca hi ha 70.000 quilòmetres, s'ha estudiat, de paret seca, aquesta paret que es fa amb còdols, amb pedres, ho heu vist, El meu avi, l'avi Xico, era paredador, era un gran paredador, era un home que tota la vida va viure de fer paret seca, de fer casetes amb pedres. Per mi fer un poema és com fer paret seca, és a dir, hem de col·locar les paraules tan bé i de manera que el poema s'aguanti, que no s'esfondri, però sense ajut ni de ciment ni d'ajudes d'aquesta, no. És a dir, a palo seco, la paraula ben col·locada, la pedra ben col·locada i el poema aquest sòlid. I un bon poema, i a cap, que és un tema que m'apassiona i podria divagar molt sobre el tema de la mètrica, un bon poema hauria de ser com un mandala que rellegit ens obrís les portes del coneixement. Aquesta és una mica la meva teoria, resumida, perquè... A Mallorca diem la mà fa forat i tapa. Això té diverses interpretacions, però pensant en Menorca, una de les possibles derivacions és que la distància entre Mallorca i Menorca és molt gran. Tu, en canvi, vas estudiar a Palma, vas estudiar com universitari a Palma. Sí, us diré humilment. Aquesta paraula també és molt important per mi. Ara he dit humilment, i jo hi ha una sèrie de paraules que tota la meva vida he reivindicat. La primera paraula que he reivindicat sempre i que no està de moda, però és la paraula bondat. Jo crec que la bondat és una de les paraules més grans que ha inventat la humanitat i crec que intel·ligència i bondat haurien de ser sinònims. Una altra de les paraules amb la que crec profundament és amb la paraula humilitat. Hi ha un vers, el diré en català, de l'Eliot, del Thomas Eliot, que diu The only wisdom. L'única saviesa a la qual podem aspirar és la saviesa de la humilitat. La humilitat és infinita. Per què dic això? Perquè jo, si vaig estudiar a Palma, també va ser per un tema de recursos econòmics. Jo estic molt orgullós de ser d'on soc. Jo soc d'una casa, i puc dir que soc d'una casa humil, d'una casa pobra. Som, gràcies a Déu, tots vivim encara, som 5 germans, tots mascles, tots homes. Jo soc el germà petit. Ells de petit trobaven que no era prou normal perquè tenir un germà petit que llegeix, que escriu versos, això ells els descol·locava i a vegades jo me'ls estimo molt, els meus germans, moltíssim, i ells a vegades han fet la broma perquè ells no han llegit un llibre mai, és gent sabater, un altre ha estat fontisser, en fi, i a vegades sí que algú els ha volgut entrevistar, diuen no, nosaltres no n'hem llegit cap de llibre, el Pons els ha llegit tots per nosaltres, diuen ells, i érem una casa humil, una casa pobra. A Menorca la relació sempre ha estat més gran amb Barcelona que amb Mallorca. A Menorca hi ha hagut molta relació amb Barcelona,
Jo quan havia d'estudiar, que jo no havia d'estudiar, jo havia de ser sabater o fuster, que són dos oficis molt dignes, perquè tots els oficis són dignes si un els fa bé. Però jo vaig insistir molt, vaig dir, jo vull estudiar, jo necessito estudiar, no passeu pena, jo m'ho pagaré treballant. I en els 10 anys, a Menorca, en els 10 anys, els de la meva generació anaven a fer feina quan venia l'estiu, anaven a treballar, ni assegurança ni papers, això no existia, i anaven a fer d'aprenents, de fer 13 feines diferents. I vaig anar una mica a Mallorca per això, i estic molt content i agraït. I ara, perdoneu aquesta declaració d'amor, però a Mallorca vaig conèixer la que és la meva dona, na Roser, que és de Ciutadella, donen molt bon resultat, les de Ciutadella. Ja ho veus, fa 42 anys que dura.